Rocafort. És infinit. Un món erm, fosc i negre. Què heu vist en Kai? Són petits i negres com la nit, amb una llarguíssima cabellera del color de la plata, una túnica de gebre i que en lloc de caminar es desplaçava per l'aire. M'ha tirat una bola de neu a l'ull. M'heu fet mal. Jo no volia venir i tu has insistit. Ai, no t'enfadis. Sí? Qui hi ha? Em dic Gerda i m'he perdut. Que em podríeu ajudar? Ella es deia Kai. I ella es deia Gerda.